la invasió de Rex i el planeta Drac. Hi havia una vegada una selva preciosa on vivien 5 animals que eren molt amics. Al lleó Pepito li agradava menjar molt car i córrer a gran velocitat. El elefant Fran tenia una trompa molt llarga i li encantava banyar-se al llac. La mona Ramona era la més graciosa de tots i li agradava menjar-se dels arbres. L'hipopòtam Popoye era el més intel·ligent dels 5 amics, també era el més fort. Per últim estava la serp Sassana, que era l'espia número 1 del grup. Ella sabia amagar-se millor que ningú. Un dia, els 5 amics estaven passant-ho genial al llac quan de sobte aparegué un dinosaure. L'hipopòtam Popoyet va al dir: Amics, ràpid, que ve un dinosaure! Els 5 animals començaren a córrer per la selva fugint d'aquell dinosaure. Com havia aparegut allí? El lleó Pepito anava el primer corrent i de sobte es va trobar una nau espacial. Mireu, amics, va dir el lleó Pepito. En aquesta nau posa Rex 3050. Què significa? Els 5 amics es quedaren blancs al veure aquella nau espacial i l'hipopòtam Popoye va dir: Està claríssim, aquell dinosaure ha vingut del futur. Del futur? Va preguntar la mona Ramona. I ara què fem? I si pugem a veure la nau espacial? Va dir l'elefant Fran. Tots varen a decidir entrar. Estaven al·lucinats perquè aquelles tecnologies mai les havien vist, però tic, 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 tancant portes. L'hipopòtam Popoye, que havia jugat a molts videojocs, s'està en el seient principal i comença a conduir la nau cap als núvols. On anem ara? Va dir el Fran. Jo tinc por. Tranquils, amics! Anem a buscar un altre planeta on viure, assegura el lleó Pepito. Els 5 amics estigueren viatjant moltes hores fins que aterraren la nau espacial en un planeta molt verd i bonic. Al baixar de la nau, els varen trobar amb uns quants dracs i ells van entrar la por. Hola!
va dir un Drac. No s'assusteu, esteu en el planeta Drac i nosaltres no vos anem a fer res. ¿Podem quedar-nos en el vostre planeta? Va preguntar la mona Ramona. És que un dinosaure ens perseguia en la nostra selva i hem fugit. Clar que sí. Varen contestar els dracs al mateix temps i tots els animals es varen fer amics. Des d'aquell dia, els 5 animals varen viure feliços al planeta Drac. I conte contat ja s'ha acabat. Esperem que vos hagi agradat.